Doncs continuem presentant els nostres col·laboradors. Enric Domingo. Enric Domingo és periodista i director institucional de Comunicatur, benvingut una setmana més. I Jordi Blanc, director de l'assessoria turística Meta8, gràcies també per estar amb nosaltres. Com sempre, ells, mentre el nostre convidat va parlant, prenen les seves notes. Per tant, Enric, si et sembla, tu pots començar amb aquest debat. Sí, amb moltes ganes. Jo volia comentar una qüestió. El gran augment que ha hagut de viatges independents en els últims anys, sobretot gràcies a les low cost i a internet, que ha permès que la gent es pugui organitzar els seus propis viatges, està clar que, diguem-ne, han restat un públic a les agències de viatges. De quina manera les agències poden recuperar aquesta gent? Quins són els serveis que poden oferir a una persona que s'ha basat a preparar els seus city breaks, que és capaç de reservar-se un bitllet d'avió, de trobar-se una reserva hotelera? Com podeu fer que aquest viatger torni a l'agència? Bé, aquí hi ha dos... Jo crec que hauríem de diferenciar el que és el viatge individual i el viatge en grup. El viatge en grup jo crec que poques variacions ha tingut i el grup el que li cal i el que demana és un tema organitzatiu que aquí sí que nosaltres crec que som claus tant des d'origen com a destí, per organitzar-ho tot plegat. I el viatge individual tot depèn del perfil de viatger que estigui comprant. Està clar que el que són els desplaçaments han augmentat, amb la qual cosa diguem que el pastís poder és més gran, la part de receptiu aquí, la part probablement és més petita, però jo crec que el servei que estem donant a nivell d'un tot, des de transfers a serveis d'assistència, a la qualitat del producte que estem oferint, jo crec que la tria i el producte que estem oferint, donant la qualitat que estem donant, ens dona gran part de raó i de raó de ser com a receptius. I en tot cas, no fa massa vaig sentir unes xifres de l'OMT, on deia que el viatge combinat estava tornant a augmentar, que suposadament tothom el donava per enterrat, i estava tornant a augmentar perquè el viatger el que vol, diguem que pels mateixos diners vol optimitzar més el recurs, i aquí poder és on nosaltres, per lo que ella deia abans del poder de compra d'un turoperador, és on poder li podem estar oferint un producte molt més bo a un preu i sense sorpreses. Una mica és el típic argument de dir t'estem venent la seguretat que no et trobaràs en cap entrebanc, i si mai t'hi trobes, perquè sempre hi ha factors externs i perquè sempre nosaltres estem comercialitzant productes de tercers, sempre pot haver-hi un problema aeri o el que sigui, sempre sap que té el recolzament d'un professional que sap com reaccionar. I no cal que us digui, jo què sé, des de tantats a Bombay o vagues a Bangkok. Aquí crec que nosaltres juguem i com a agència i com a associació papers molt importants. Jordi? Hola, Jordi. Bona nit. Jo tinc un dubte. A veure, fa 15 dies teníem el senyor Raimon Martínez Frele amb el que parlàvem de promoció. Avui parlem de comercialització perquè tot el que sublleu a la conversa bàsicament és comercialització turística. Com a dinàmica em sembla correcta, primer promoció, després comercialització, però un que ha tingut la sort de ser testimoni des de fa bastants anys del devenir de la comercialització turística, sobretot a Catalunya, tinc un dubte, tinc un problema. Reconec que o m'estic alterant jo o percebo que el sector s'està alterant i, si em permeteu l'expressió, no sé si s'adoria, però l'expressió s'està com esquinofrenitzant una miqueta. Per què ho dic? Abans la xarxa estava clara, la xarxa comercial estava clara. Productor, distribuïdor, venedor, etc. Entra a internet, amb tot el que suposa, etc. De canvi no hi ha econòmic, sinó social, etc. Fins aquí tot correcte, però en canvi, quan parles amb els que us dediqueu a vendre directament al turista, parleu contínuament de turoperadors. I un té la sensació que el salt comercial els darrers anys ha estat suficientment qualitatiu i important i profund com perquè el discurs del turoperador ja no se sàpiga si és porque siempre hemos ido a través del turoperador i no ens hem esforçat per fer un salt qualitatiu, torno a dir, a nivell de comercialització, perquè és el més fàcil, perquè és el més senzill, perquè continua donant rèdits, perquè sempre ha estat així, sempre serà així, però què passa en tota aquesta gamma de personal, de nous segments, de demanda,
que entren, que no han vist mai un turoperador, que no l'utilitzaran mai a la vida. És a dir, hi ha com un decalaix, entenc que hi ha com un decalaix entre la comercialització tradicional, el món que ens ha tocat viure i que estem vivint o patint en aquests moments. Com ho solucioneu tot això? Què en penses? Bueno, podent aquí el kit de la qüestió és que quan parlem de turoperació estem pensant en un monstre que emplena xàrters, que va una mica a volum, que no té en compte una mica les tendències i que està totalment aliè a tot aquest tema. Com el d'abans. No necessàriament és així. O sigui, nosaltres, com a receptiu, no tots els clients que tenim són aquest perfil de turoperador. Nosaltres tenim molta agència minorista que està fent el seu propi producte, molt acurat, molt dirigit al seu client, i que una mica és allò que parlàvem abans, que ens dona a nosaltres el poder-nos lluir i demostrar el nostre coneixement de territori i donar-li el producte que està demanant. Llavors, aquest turista no és un turista que ve a pilons i que l'important és el preu, ni molt menys. Aquest turista és un turista que té molt clar el que ve i que està esperant un servei que tu és el que li dones. Llavors, aquí, en el tema de la comercialització, és un tema de costos, probablement. O sigui, la xarxa és la que és, l'hàbit del consumidor és el que és, i nosaltres aquí tenim un paper molt important, perquè, per posar-te un exemple una mica planer, el cost de comercialització d'un llit per un hotel és si el fa via un canal tradicional, és el que és, que m'atreviria a dir que és zero, tot i que el preu de venda probablement és inferior, i el canal, si ell se vol emplenar per internet, venda directa, ho vulgui veure o no, perquè de vegades estàs incloent despesa fixa camuflant on te vulguis, però necessita una estructura i un cost que no és baix, precisament. Llavors, vull dir, jo no crec que ni internet s'ha carregat el model tradicional, ni el model tradicional, en conseqüència, està perillant per internet.